la mar Mediterrània podem trobar amb facilitat més de 35 espècies diferents de taurons. I no estem parlant dels animals sanguinaris que amenacen els banyistes, més bé d'uns importantíssims aliats per tal de conservar el nostre ecosistema marítim i que cada vegada es troben més amenaçats. Marga, si esteu donant de menjar als taurons, tenen una funció molt important per a l'ecosistema, ¿no? Sí, los tiburones juegan un papel fundamental porque están en la cúspide de la pirámide de la cadena alimenticia y son los que controlan las poblaciones y mantienen la biodiversidad de los océanos. Són animals molt intel·ligents que saben quan han de menjar, on i tot això. Hacemos distintos tipos de entrenamientos. El objetivo es sobre todo controlar la alimentación, pero luego también nos sirve para los controles veterinarios. Ellos vienen a unas camillas donde les hacemos la inmovilidad tónica, es una posición donde se quedan tranquilos para poder chequearlos y además nos permite también colaborar con muchos proyectos de conservación gracias a tenerlos entrenados a venir a esas camillas para poder hacer ecografías, analíticas de sangre. Els taurons són animals majestuosos i amb un paper molt important en la cadena tròfica de l'ecosistema. Però, Jaume, per què tenen tan mala fama els taurons? Bueno, crec que tots podem pensar en les pel·lícules i les sèries. El tauró sempre ha sigut com una figura per a donar por i ràpidament les pel·lícules ens han ficat en el cap un ideari d'un animal sanguinari que està buscant a l'ésser humà i realment són animals que per a res són així. Com podríem explicar en poques paraules per què són tan importants estos animals? Els taurons modifiquen el seu entorn. Moltes voltes menjant-se animals que estan malalts, algues o corals poden reproduir-se més quan n'hi ha taurons que quan no n'hi ha, perquè si no n'hi ha taurons els peixos estan tot el temps menjant. Diguéssim que els taurons donen equilibri a un ecosistema que és molt complex. Hola, Marta. Hola, què tal? És fascinant travessar este túnel ple de taurons, però la feina que feu així a l'Oceanogràfic va molt més enllà, ¿verdad? Sí, llevamos a cabo diversos programas de conservación y de investigación para descubrir y saber un poco más de las patologías o de la forma de reproducirse o de distribuirse. No tots els taurons que tenim a la Mediterrània són tan impresionants com estos que tenim així. Nosotros tenemos muchas especies aquí en el Mediterráneo, pero desgraciadamente debido a la contaminación, a la destrucción del hábitat y a la sobrepesca sobre todo, tenemos cada vez más problemas de conservación en muchas de ellas. Per què és tan important tot aquest esforç que feu? Y nosotros pues tenemos parte de la culpa de lo que ocurre en el mar, ¿no? Por nuestras actividades, como todos sabemos. Entonces es nuestra parte de responsabilidad hacia ellos y para intentar implementar tareas de conservación y mejorar su estado en general.